Benvinguts a l'Hospital Municipal de Badalona, un dels centres de l'organització Badalona Serveis Assistencials. Un hospital que fa més de 75 anys que està al servei de les persones i on trobareu un gran equip de professionals per atendre les vostres necessitats. Si esteu mirant aquest DVD, és que el cirurgià o cirurgiana ha donat el vistiplau perquè la vostra intervenció es pugui dur a terme mitjançant el programa de cirurgia major ambulatòria. És a dir, no fareu nit a l'hospital i sereu donats d'alta entre 2 i 8 hores després de la intervenció quirúrgica. La unitat de cirurgia major ambulatòria de Badalona Serveis Assistencials es va engegar l'any 1993 i des de llavors han estat intervinguts centenars de pacients afectats de patologies diverses, com ara cataractes, galindons, hèrnies o angines. Un cop acordat en la visita mèdica que la vostra intervenció es farà mitjançant cirurgia ambulatòria, rebreu una trucada per citar-vos i iniciar així el procediment previ a la intervenció. També us comunicaran la data aproximada de l'operació, que us acabaran de concretar més endavant. El primer pas que haureu de fer és el preoperatori, un seguit d'exploracions i proves, com ara radiografies, analítiques o electrocardiogrames, per tal d'assegurar-nos l'èxit en la vostra intervenció i evitar complicacions. En segon lloc, visitareu l'anestesiòleg, que verificarà que els resultats del preoperatori siguin els pertinents. Us informarà de l'anestèsia més adequada en el vostre cas i amb qui signareu el document de consentiment. Posteriorment, serà el moment de visitar el servei de preacollida, on podreu aclarir els dubtes que encara pugueu tenir i us informaran de què us caldrà portar el dia de la intervenció. Un cop arribi el dia de l'operació, us haureu de dirigir, a l'hora que us hagin indicat, al servei d'admissions de l'hospital situat a la planta baixa. Allà fareu els tràmits administratius i us adreçaran a la unitat de cirurgia major ambulatòria, on podreu accedir amb un únic acompanyant. El personal d'infermeria de la unitat us informarà del procediment a seguir en els moments previs a la intervenció i us prepararà abans d'entrar al quiròfan. A partir d'aquest moment, el vostre acompanyant podrà estar-se, si ho desitja, a la mateixa habitació o a la sala d'espera de la unitat de cirurgia major ambulatòria. En aquesta sala d'espera és permès que hi hagi més d'un familiar. Al quiròfan sereu atesos per l'equip d'infermeria, anestesiologia i cirurgia. Després de la intervenció, us estareu a la sala de reanimació, on l'equip de quiròfan vetllarà perquè la vostra recuperació sigui l'adequada. Posteriorment, tornareu a la unitat de cirurgia major ambulatòria, on continuarà el vostre seguiment postoperatori, ara ja al costat del vostre acompanyant. El professional d'infermeria us controlarà les constants vitals i us farà les cures pertinents després de la intervenció. Quan comprovi que la vostra mobilitat és l'adequada, que tolereu la dieta líquida i que teniu controlat el dolor, se us donarà l'alta. Amb l'informe d'alta, se us facilitarà un telèfon de contacte per aclarir dubtes durant les 24 hores següents a la intervenció. A més, us donaran un seguit de recomanacions postoperatòries que haureu de seguir a casa i se us facilitaran els medicaments relacionats amb la intervenció que necessitareu durant les 48 hores posteriors a l'operació. Serà el moment de sortir de l'hospital acompanyat d'un adult responsable i tornar a casa. Un cop a casa, rebreu una trucada del personal d'infermeria durant les 24 hores posteriors a la vostra intervenció, excepte si us han operat de cataractes. En aquest cas, sereu visitats l'endemà. Finalment, haureu de tornar a l'hospital en la data que us indiquin per fer el control postoperatori. Entre els avantatges que porta la cirurgia major ambulatòria,
Els pacients destaquen la comoditat de restar a casa amb els familiars, així com la possibilitat d'assolir una recuperació més ràpida. Confiem que així sigui en el vostre cas i que l'experiència us sigui del tot satisfactòria.